Dia especial per a molts alumnes catalans. Avui han fet la prova de sisè de primària. Els de l'escola Ítaca de Barcelona l'han trobat fàcil. Havien repassat i l'examen que ha de mesurar el seu nivell de competències lingüístiques i de matemàtiques no els ha agafat desprevinguts. Era totes les coses que havíem repassat a classe, era a català sobretot mantenir les faltes d'ortografia, no, o sigui, no tenir faltes d'ortografia, fer bona lletra perquè t'ho puguin corregir. Per a la majoria, els problemes han arribat, un fet previsible d'altra banda, amb les matemàtiques. Problemes que en alguns casos han requerit fer operacions de càlcul mental. No ha estat, però, el cas de l'Arnau, que ha patit més amb el control de llengua. Home, a mi, bueno, no és que em costi molt, però el català m'agrada menys, una mica menys. M'ha costat una mica més català. La prova dura 2 dies i demà arribarà el torn del castellà i de l'anglès. La nota que no obtinguin no influeix, però, en el currículum acadèmic de l'alumne, un fet del qual ells en desconfien una mica, malgrat els ha ajudat a mantenir els nervis a ratlla. Jo estic segura que s'anirà bé. A més, estaven tranquils perquè sabien que això no influirà la nota de l'avaluació. Bueno, no, però... No passa res. Passar algo no crec que passi res. Però... Els resultats dels exàmens donaran al departament i als centres una radiografia prou exacta dels coneixements dels alumnes d'ara, tot i que hi ha coses que no han canviat tant. Hi ha nens que estudien molt i hi ha nens que passen una mica de tot.